Bon dia. L'equip de govern de Vic no considera prioritària la reforma del mercat municipal i la situa per darrere de la nova biblioteca i de la rehabilitació de les adoberies. El mercat va entrar en precampanya electoral ahir al ple per una moció que hi va presentar Esquerra Republicana que reclamava el compromís dels grups amb l'equipament de cara a la propera legislatura. Des de l'oposició hi van donar suport, tot i considerar-la electoralista, i també ho van fer 2 dels 10 regidors del govern, que per tant no va votar en bloc. La moció es va aprovar. És la notícia que encapçala el dia Catalunya Central d'aquest dimarts 15 de gener. Hi ha més titulars. Ferida greu a la conductora d'un cotxe que ha caigut a la riera de Metge de Berga des d'una alçada de 10 metres. L'han traslladat a l'Hospital Sant Joan de Déu de Manresa. Ultimàtum de les associacions de veïns de Berga perquè l'Hospital de Sant Bernabé tingui un nou TAC. Donen un màxim de 10 dies i si el TAC no arriba, anuncien l'inici de mobilitzacions. Vic serà aquest mes de gener la segona seu del Congrés Internacional Trofòrum dedicat a la tòfona. Les activitats que es faran entre els dies 25 i 27 tenen com a objectiu principal acostar aquest producte al gran públic. La iniciativa nadalenca del projecte Aquí Productes Locals recull 1.850 butlletes, entre les quals s'ha sortejat una panera. La Regidoria d'Entorn Natural de Manresa fa ara una nova acció informant dels productes de temporada. L'equip de govern de Vic prioritza la nova biblioteca i la rehabilitació de les adoberies per davant de la reforma del mercat municipal. Ho va dir al ple d'ahir el regidor Antoni Serrat durant el debat d'una moció que va presentar Esquerra Som Vic demanant el compromís dels diferents grups amb el futur del mercat. La proposta va prosperar amb els vots de tots els regidors de l'oposició i 2 membres de l'equip de govern. Les intervencions evidenciaven la proximitat de les eleccions. Esquerra Som Vic va presentar al ple de l'Ajuntament biguetà d'ahir una moció que demanava als grups que es comprometessin a treballar durant la propera legislatura pel mercat municipal de Vic. El projecte de reforma de l'equipament continua encallat, tot i que la resta de formacions de l'oposició van retreure Esquerra no haver fet més pel mercat en els anys que va estar al govern i van considerar que la proposta era oportunista a 4 mesos de les eleccions. Capgirem, Vic per a Tots i Plataforma Biguetana hi van donar suport. D'arrencar el compromís públic que en el pròxim mandat els grups no deixarem caure al mercat. Tot el contrari, esmerçar tots els esforços perquè es revitalitzi. En cap moment es planteja quin ha de ser el model de gestió. En cap moment es parla dels diners que caldran per fer aquesta remodelació. Després de recordar que els paradistes van descartar l'última opció de reforma que es va posar sobre la taula i de posar èmfasi en els drets i les obligacions que tenen com a concessionaris, el regidor de serveis, Antoni Serrat, deia que no veu una sortida a la situació més enllà de garantir que l'activitat a les instal·lacions actuals es faci amb les condicions adequades. Va acabar afirmant que el mercat no és un projecte prioritari pel govern. Coneixedors com som de les possibilitats pressupostàries i de les prioritats existents de construir una biblioteca i d'iniciar la rehabilitació de les adoberies, no creiem que es pugui prendre cap nou compromís en una concessió administrativa que ni fa ni deixa fer. Hem començat dient que no acabàvem de compartir que es presentés la moció, però s'ha de dir que ha anat bé per clarificar la posició del PDeCAT. La moció va tirar endavant i sense una posició unànime de l'equip de govern. Benjamí Dòniga, regidor no adscrit, i la regidora de Comerç, Maria Carme Bové, van votar-hi a favor amb els 11 regidors de l'oposició. Els altres 8 membres del govern no van fer en contra. Queda aprovada la moció. Un vehicle ha caigut aquest matí a la riera de Metge, al terme municipal de Berga, a la zona de la depuradora. El vehicle, que circulava per l'antiga carretera comarcal en el punt quilomètric 75,5, s'ha precipitat per causes que es desconeixen des d'una alçada de 10 metres. Tot i l'espectacularitat de l'accident, la conductora i única ocupant del vehicle ha estat rescatada en vida i l'han evacuat amb l'ambulància cap a l'Hospital Sant Joan de Déu de Manresa, amb pronòstic greu. Una grua ha retirat el vehicle de la llera de la riera a mig matí. Els Mossos d'Esquadra han regulat el trànsit mentre es feien les tasques d'evacuació del vehicle. Al migdia, la circulació ha quedat normalitzada. Aquesta via, que uneix el nucli de Cal Rosal amb la ciutat de Berga, utilitzant el traçat de l'antiga carretera, és força utilitzada per veïns de la zona, usuaris del càmping Berga Resort i treballadors de les indústries properes.
La Fiscalia ha arxivat la causa per l'1 d'octubre contra el president d'Esquerra Republicana Osona i alcalde de Sant Pere de Torelló, Jordi Fàbrega. D'aquesta manera, Fàbrega segueix els alcaldes de Mollà, Dionís Guiteres i de Manresa, Valentí Junyent, a qui la Fiscalia ja va comunicar l'arxivament de les diligències dijous passat. A tots se'ls investigava per haver-se adherit al decret de convocatòria del referèndum, però les resolucions apunten ara que no van col·laborar activament en la seva organització. Fàbrega anunciava l'arxivament de la causa en una piulada a Twitter, en què també s'autoinculpa per la mateixa causa de la qual s'acusa els presos i els exiliats polítics. I que si ells són culpables, si ells algú els diu que poden tindre alguna culpa a nivell penal, també els alcaldes que van participar i que van fomentar la participació en els nostres pobles i ciutats, també en som. I també en som culpables els 2 milions de catalans i catalanes que sabíem que el Tribunal Constitucional havia dit que no podíem anar a votar i que vam anar a votar fent cas omís a un dictamen antidemocràtic del Tribunal Constitucional. El que també és important és que comença, no, a desmuntar-se aquesta farsa muntada per la Fiscalia i per una part de la judicatura espanyola i per els partits polítics. Aquesta farsa de que l'1 d'octubre hi va haver violència, que posar urnes és un delicte, i tot això comença a desmuntar-se. És un primer pas, és una petita victòria, però que crec que té una transcendència important, i més quan estem a les portes del judici més important. Les associacions de veïns de Berga exigeixen que en un termini de 10 dies es disposi d'un nou TAC a l'Hospital Sant Bernabé per acabar amb les derivacions dels usuaris fins a Manresa. Les entitats creuen que els problemes burocràtics estan frenant la compra d'aquest equipament, malgrat que el consistori disposi dels diners per fer-ho. Demanem i exigim que en un termini de 10 dies es solucioni la compra del TAC per l'hospital i que tant els veïns i veïnes del Berguedà com els professionals del centre puguem disposar d'un aparell imprescindible per la medicina i el servei hospitalari de casa nostra. Així de contundent és el comunicat conjunt de les associacions de veïns de la ciutat de Berga, en el que exigeixen una solució definitiva a la manca d'un aparell per realitzar diagnòstics a través de la tomografia axial computada, un equipament que des del mes de juny del 2018 ja no funciona a Berga per una avaria. Tot i que l'Ajuntament, propietari de l'hospital, disposaria dels fons necessaris per realitzar la compra d'aquest aparell, problemes administratius i burocràtics estan alentint l'operació, un fet que indigna les entitats que ja han dit prou. Perquè creiem que és una necessitat imminent a la ciutat de Berga. Vam parlar amb algun responsable de l'Ajuntament, ens va comentar que la situació que ho tenien tirat endavant, que ens esperéssim, ens van fer esperar uns dies després de Nadal, i ens van dir que si no, doncs que tiréssim endavant. Nosaltres hem tirat tal com vam quedar amb totes les associacions. Des del passat mes de juny, els veïns i veïnes de Berga que requereixen d'un TAC són derivats cap a l'Hospital Sant Joan de Déu de Manresa, centre de referència a la Catalunya Central. Les entitats, a través del comunicat, han emplaçat a totes les institucions i administracions competents en la sanitat pública que es pugui desencallar i finançar la compra d'un nou TAC. Si en el termini de 10 dies no s'ha desencallat la situació, les associacions de veïns de la ciutat podrien començar una campanya de mobilitzacions. L'Eurecat CTM és ja una realitat. Amb un mes de retard, l'entitat ha comunicat que la fusió entre el Centre Tecnològic de Manresa i Eurecat es va fer efectiva el passat desembre. La Fundació Centre Tecnològic de Manresa ja forma part d'Eurecat, segons ha informat el mateix Centre Tecnològic en un comunicat emès aquesta mateixa setmana. La inscripció al Registre de Fundacions de la Generalitat va tenir lloc l'11 de desembre passat, culminant així una operació aprovada el 28 de setembre per part d'ambdós patronats i que reforça el seu posicionament com un dels centres tecnològics més importants del sud d'Europa. L'ENS, sorgit de la fusió, Eurecat Manresa, serà el principal centre de referència en matèria de sostenibilitat, materials metàl·lics i ceràmics i simulació de processos dins d'Eurecat. D'acord amb els termes de la fusió, es mantindran els 100 llocs de treball que formen actualment la plantilla de la Fundació CTM i els plans de futur són de creixement en activitats, persones i inversions. D'altra banda, la vinculació amb el territori i els seus principals agents i empreses es reforçarà amb la creació de la figura d'un gerent territorial d'Eurecat a la Catalunya Central, que tindrà la seva base d'operacions a Manresa.
Vic i Osona donaran aquest 2019 una dimensió especial a les activitats de promoció i difusió del coneixement de la tòfona que des de fa anys es duen a terme coincidint amb la temporada d'aquest fruit exquisit de la terra. L'organització del Congrés Internacional Trofòrum portarà a la ciutat, entre el 25 i el 27 de gener, els múltiples aspectes gastronòmics, però també culturals i de projecció econòmica relacionats amb un producte considerat d'excel·lència a la cuina. Un petit tas d'elaboracions amb tòfona servia de carta de presentació de la segona edició del Trofòrum, la cita internacional amb el món de la tòfona que es va estrenar l'any passat a Saragossa, que l'any vinent viatjarà a la Xina i que aquest 2019 arriba a Vic. Una oportunitat única, així, des d'un espai geogràfic amb una relació privilegiada i històrica amb el món tofonaire, per donar projecció a un producte que ha hagut d'anar vencent prejudicis que només el relacionaven amb l'elitisme gastronòmic. Amb els anys també s'ha vist que la tòfona no solament serveix com a plat estrella, com qui es menja una dotzena de gambes de Palamós, sinó que serveix com a condiment. I aquí sí que hi ha un llarg recorregut. La màxima aspiració del Trofòrum és la de fer accessible la tòfona a tothom. Per això, durant els 3 dies que durarà la cita Vic, entre el 25 i el 27 de gener, es desplegarà una àmplia activitat que tractarà els múltiples aspectes relacionats amb el producte, amb la intenció d'acostar-lo al gran públic. L'organització compta amb el suport també de la Generalitat i el Centre de Ciència i Tecnologia Forestal de Catalunya, que l'emmarquen en el pla estratègic per explotar el potencial del país, tant pel que fa a la recol·lecció de tòfona silvestre com el desenvolupament del seu cultiu. Dinamitzar tots aquells productes que en diem forestals no fusterers i, per tant, tots aquests fruits del bosc que poden complementar totes aquestes rentes de molta població que viu en els espais rurals i que d'alguna manera ens continua mantenint vius aquests espais de la Catalunya interior, sobretot. No? Entre la gran varietat d'activitats previstes durant els 3 dies de congrés a Vic i que es concentraran majoritàriament a l'edifici del Sucre, destaquen l'apartat de ponències, taules rodones i conferències, el mercat de tòfona i el de productes trufats, tant l'aula com l'espai per conèixer els secrets del producte i les diverses demostracions en què prendran part cuiners de renom. Diumenge, a la plaça Major es farà un campionat de Catalunya de gossos tofonaires amb 10 equips i en clau divulgativa. Èxit en l'acció nadalenca de la campanya Aquí Productes Locals, creada per incentivar el consum de productes locals i afavorir el sector agrari. Durant les festes, la Regidoria d'Entorn Natural de l'Ajuntament de Manresa va impulsar aquesta iniciativa, consistent en visitar diversos productors carnis i en sortejar una panera per la qual s'han segellat 1.850 butlletes. El guanyador, que va decidir-se en un sorteig dut a terme a la mateixa roda de premsa, ha estat un manresà, Carles Ganau. Es tracta de la segona panera que sorteja a la campanya Aquí Productes Locals, ja que en el marc de la segona festa del tomàquet el passat juliol se'n va sortejar una altra. Hi ha un canvi general de tendència de la ciutat catalana, que valora més els productes locals, però segur que també influeixen les accions que hem fet. La segona edició de la festa del tomàquet va ser més exitós, va tenir més gent. Tenint en compte els bons resultats obtinguts per la campanya, des de l'Ajuntament s'ha iniciat una nova acció comunicativa que consisteix en informar la ciutadania dels productes que es consumeixen a cada època de l'any. Així doncs, a les cartelleres municipals repartides per Manresa hi haurà un cartell dels productes d'hivern i tardor, un altre pels de primavera i un altre pels d'estiu. És casualitat, però demà mateix comença amb una de les altres accions que teníem pensades, que és que a partir d'ara doncs veureu en mupis de la ciutat uns cartells, uns mupis grossos explicant quins són els productes de temporada. Totes les accions de la campanya van encaminades a apropar consumidors i productors i tot i que el canvi de tendència és lent, ja se'n perceben els primers resultats positius i alguns productors han afirmat que han augmentat les seves vendes. Aquest cap de setmana es presentarà a Porreig el conte de la corrida, la principal novetat de la festa dels cavalls, mules i rucs, que omplirà novament tot el poble de visitants vinguts d'arreu. El llibre pretén explicar als infants com era la festa de la corrida a principis del segle XX, quan la festivitat de Sant Antoni era tot un esdeveniment social al poble. Coincidint amb la festa de Sant Antoni del Porquet, el proper 17 de gener, Porreig viurà una nova edició de la seva celebració dedicada als cavalls, les mules i els rucs. Enguany el programa arriba farcit de novetats, la principal de les quals és la presentació del primer conte de la corrida, un llibre pensat per nenes i nens fins a 8 anys. Que els nens de Porreig havien de tenir un conte doncs, que els emocionés i que se'l poguessin fer molt seu, i de seguida vam tenir clar quin conte havia de ser, el conte de la corrida, que és la festa
de porreig per excel·lència. Pel que fa a la resta d'actes de la corrida, una altra de les novetats és el carro del Tastet, un carruatge que una estona abans d'iniciar-se la cercavila de diumenge, en la que l'organització espera comptar amb 40 carros i 100 caps de bestiar, passejarà fent el mateix recorregut anunciant l'inici de la passada i alhora promocionant el Tastet de la festa, un producte elaborat per artesans de Porreig i que només es vendrà durant la corrida. Per animar la gent a que es comenci a posar el lloc i a veure si anima a comprar tastet per col·laborar amb la festa. I després començarà la cercavila. Altres novetats són el concurs de diorames de Playmobil inspirats en la corrida, la limitació a parades de productes agroalimentaris i artesanals de la fira i el food truck, que substitueix la cuina del porc. A Osona, el primer passant de la temporada de tonis va ser dissabte el de l'Esquirol. A primera hora, una dotzena de carros van desfilar pel municipi. A la tarda, a la sala gran de la cooperativa s'omplia en l'homenatge a Raquel Costa, campiona d'Europa júnior de raid. És el moment que Raquel Costa rebia la placa de l'Ajuntament i els tonis de l'Esquirol. Ho feia a mans del regidor de Cultura, Ignasi Garolera, i dels màxims responsables de la Junta del Passant. Un reconeixement a la trajectòria de Costa, que l'estiu passat la va portar a proclamar-se campiona d'Europa júnior de raid. Estic molt contenta i, bueno, pues, són coses que fan il·lusió. Bueno, que et reconeixin una cosa així i, pues, sents orgullosa, no?, i també dels teus mèrits, i que poder-ho compartir amb tots, pues, està bé. És una aficionada al món dels cavalls des de ben petita. Com a tal, cada any procura participar activament de la festa dels tonis. Sí, és una cosa que des de petita que hi anem i a casa portem tots els cavalls que podem, i sí, és una cosa que celebrem sempre. Ja va finalitzar amb un concert de l'agrupació musical del Maresme. Desenes de persones van seguir l'actuació de l'orquestra, que posava punt final a la festa. El 19è plec d'hivern ha donat el tret de sortida dels actes de celebració dels 90 anys de l'agrupació sardanista de Manlleu. L'acte va ser dissabte i obria també oficialment la temporada de sardanista a la comarca. La interpretació conjunta de la Cobla Juvenívola de Sabadell i la Mongrins, que van optar per Perpetuum Decidium, va ser un dels moments més emotius de l'aplec. Una sardana de Marc Timón que el compositor va escriure pels 75 anys de l'aplec d'estiu que es complia en el maig passat. El d'hivern servia per presentar un any de celebracions que tindrà un acte cada mes. Els més esperats no arribaran fins la primavera. El mes d'abril, que tindrem el concert dels 90 anys, on hi haurà la Cobla Sant Jordi i on hi haurà una de les corals de l'Escola de Música de Manlleu en el mateix concert. I llavors l'altre acte important, o els altres dos actes que ja venim fent, és l'aplec del mes de maig, que aquest any l'hem traslladat al mes de juliol, i el concurs de colles sardanistes. Per l'ocasió, l'agrupació sardanista ha renovat el logotip de l'entitat. Diumenge es desplegava per primera vegada en presència de la seva dissenyadora, del president de la Confederació Sardanista de Catalunya, Joaquim Rocabado, i de l'alcalde de Manlleu, Àlex Garrido. El logotip l'ha fet la Roser Casals, i el que hem intentat és que sigui un logotip molt simple, ja com heu pogut veure, i està incorporat en el logotip dels que teníem ja a l'agrupació. Segueix la mateixa tònica de colors, el vermell, i vermell i negre, i és el 90, queda molt clar, vull dir que no és gaire complicat d'entendre perquè és el 90 anys de l'agrupació. L'aplec també va servir per estrenar una sardana escrita per Ferran Carballido Flaviol dels Mongrins. Sota el títol del Canari de les Masies de Roda, la peça és un homenatge del músic, el sardanista i ocellaire Josep Vilaregut. El grup 1 de la Primera Catalana de Futbol, cap dels tres equips osonencs, va poder aconseguir la victòria en la jornada del cap de setmana. Vic i Manlleu van empatar els seus respectius partits a un gol, mentre que el Tona va caure per 3-2 al camp del Can Vidalet. El grup 2 de la categoria, el Manresa, va derrotar per 2-0 al Lleida i continua líder. El Vic va repetir una vegada més contra el Rubí un guió de partit que s'ha convertit en la tònica general d'aquesta temporada i que li impedeix sumar de 3-3. Els blanquivermells van ser superiors al rival, però no van saber concretar les ocasions i van acabar cedint un empat. Max Morell, al minut 37 de la primera part, va avançar els locals
i Estrada va establir l'1-1 definitiu al 33 de la segona, un resultat que deixa el Vic a la zona perillosa de la classificació, 15è en la primera de les posicions de descens de categoria. El Manlleu, per la seva banda, va rescatar un punt de la visita a Lloret. Després d'una mala primera part dels osonencs, Adrián va avançar els de la Selva rematant a boca de gol una centrada des de la banda dreta. El capità manlleuenc Martí Soler, ja a la recta final, va establir la igualada des del punt de penal. L'empat deixa els manlleuencs vuitens a la classificació amb 23 punts. I el Tona finalment no va poder treure rèdit de la visita al camp del Can Vidalet, tot i que va ser capaç d'avançar-se amb dos gols al marcador. Revert, primer de penal i després aixecant la pilota per sobre el porter, semblava posar el partit molt de cara pels homes que entrena Jordi Soler. El primer gol dels locals, però, obra de capitán, va descentrar els osonencs, que van cedir dos gols més, un de Uono al minut 78 i un altre de Calvo al 81, que els van fer perdre el partit. El resultat situa els tonencs onzens a la classificació. El Baxi Manresa és el millor equip visitant de la Lliga Endesa juntament amb el Baskonia. A punt de finalitzar la primera volta, amb el partit que diumenge l'enfrontarà al Madrid, l'equip vegenc ha guanyat 6 enfrontaments lluny del Congost. Després de la victòria diumenge davant el Guipúscoa, el Baxi Manresa va sumar la 6a victòria a domicili en tan sols 9 desplaçaments, un fet que el converteix en el millor visitant de la Lliga juntament amb el Baskonia. Un aspecte que fa que el Manresa faci el que faci diumenge davant el Real Madrid acabarà la primera volta amb més victòries que derrotes. Lo que es evidente es que vamos a acabar la primera vuelta con más victorias que derrotas. Y ese es un dato muy importante para nosotros. A partir de ahí, lo dije cuando llegué a principios de temporada, no nos marcamos ningún objetivo clasificatorio, jugar buen baloncesto. Estudiantes, Andorra, Múrcia, Burgos, Obradoiro i Guipúscoa han sigut víctimes a casa seva del bon estat del Baxi Manresa a domicili, que ha facilitat que la primera volta fos de les millors dels últims anys. A casa, en canvi, 3 victòries i 4 derrotes, però la balança es podria equilibrar diumenge a les 5 de la tarda davant el Real Madrid, el partit en què el Manresa juga a ser a la Copa del Rei. Nani Roma torna a estar en posicions de podi al Dakar. Ocupa el tercer lloc, a la general, a pràcticament 38 minuts del líder, Nasser Al-Attiyah, després de ser segon a l'etapa d'ahir, amb sortida i arribada a San Juan de Marcona. El de Folgueroles es va acabar a 4 minuts del guanyador de la jornada, Stefan Peter Ansel. La jornada d'ahir, en canvi, va ser dolenta per Gerard Farrés, que ha perdut el liderat i ara és quart de la general de la categoria Side by Side. L'etapa la va finalitzar en 13a posició, a 2 hores del vencedor, Francisco López Contreras. Ara el separa més d'una hora de la primera posició a la general, que és per a Reinaldo Varela. En motos, Laia Sanz va 16a i Marc Solà 23è. La 8a etapa, la d'aquest dimarts, transcorre entre San Juan de Marcona i Pisco. Aparicions i desaparicions, moviments inesperats, fets inversemblants, tensió i molt més és el que es va viure dissabte en la 7a edició de la Nit dels Genis, a Manresa. A la gala hi van participar 7 mags, reconeguts internacionalment, procedents de diversos punts de l'estat espanyol, Itàlia, França, Argentina, Bèlgica i Rússia. Es tracta d'un espectacle per a tots els públics que mostra diversos tipus de màgia i tècniques d'avantguarda, màgia d'escena visual, poètica i actual. 7 números de màgia lligats amb la divertida i màgica presentació del conductor de la gala, el mag tarragoní Roberto Vera. El mag espanyol Adrián Soler va ser l'encarregat de donar el tret de sortida a la Nit dels Genis davant d'un corsal ple d'espectadors. Aquest Festival Internacional de Màgia, dirigit per Mai Closa i Xavier Tàpies, situa Manresa com un dels epicentres de la màgia. La gala de dissabte a la nit va ser el colofó de la festa, ja que els 7 mags que van pujar a l'escenari formen part de la 12a de mags que han participat en la trobada de mags de 5 dies que s'ha celebrat al Pont de Cabrianes per tal de compartir tècniques, experiències i els seus números de màgia. Aquesta és una de les poques trobades d'aquest tipus que es fan a l'estat espanyol. A més, abans de la pròpia Nit dels Genis, el mateix dissabte va tenir lloc una trobada informal entre els mags participants al festival i mags de la Catalunya Central per poder compartir experiències. Acabem per avui, tornarem demà. Això sí, els esperem que acabin de passar una bona tarda.
Hola, bon dia. Avui la temperatura mínima ha baixat fins i tot de manera acusada a la zona de la Cerdanya, amb glaçades fortes, també glaçades a altres punts de l'interior, amb boira gebradora, boira que afectava a molts punts de la depressió central. Aquesta boira fins i tot és present a hores d'ara, però s'anirà trencant a mesura que avanci la jornada. De fet, ja ho ha començat a fer, sobretot cap a punts de la plana de Vic de la Catalunya central, i continuen aquests estrats baixos. De cara a aquesta tarda, doncs, parlarem encara d'aquesta nuvolositat que es mantindrà a punts del nord de la depressió central, i també apareixeran alguns intervals de núvols de cara al final de la tarda a zones del litoral, especialment al sud de la costa. Temperatura en general més baixa. Demà començarem un altre cop a amb estrats baixos, boires que afectaran bona part de la depressió central, fins i tot la Vall de l'Ebre, punts del litoral. Aquesta nuvolositat prevista a les 9 del matí s'anirà trencant a mesura que avanci la jornada. Tot i això, esperem aquests intervals de núvols i sol a la resta, amb una temperatura mínima que serà semblant o una miqueta més baixa. Durant la tarda esperem que els estrats baixos o les boires vagin dissipant-se, tot i que encara es mantindran alguns cap a ponent, també a la Vall de l'Ebre, algun interval de núvol a punts del litoral i núvols alts que aniran arribant de cara a la tarda. La temperatura màxima també esperem que quedi semblant o una miqueta més baixa als indrets afectats per la boira. I de cara a les pròximes jornades, dijous arriba un sistema frontal, deixarà precipitacions sobretot al Pirineu, amb una cota neu que baixarà fins als 800 metres, la temperatura més baixa, i de cara a divendres temps més tranquil, encara restes de núvols, sobretot cap al nord-est, i de cara al cap de setmana arribaria un altre sistema frontal que de nou deixaria precipitacions al vessant nord del Pirineu. I de moment, això ha estat des del Servei Meteorològic de Catalunya.